Per ser membre del selecte club Forbes només cal complir un simple requisit: tenir com a mínim una fortuna de 1.000 milions de dòlars, uns 730 milions d'euros al canvi. Enguany, la llista dels mèrits del món arriba amb novetats. Per primera vegada des de 1994, l'home més ric del món, i deim home perquè no hi ha cap dona entre els 10 primers, no és nord-americà, és mexicà i nom Carlos Slim. 9 de cada 10 telèfons a Mèxic els ha venut ell. La seva fortuna és de 39.300 milions d'euros. Ha guanyat el fins ara número 1, el fundador de Microsoft, Bill Gates, per un escàs marge. La diferència entre Bill Gates i Carlos Slim és molt petita. Slim supera Gates per 500 milions de dòlars, i això en aquests àmbits és molt poc. Si Bill Gates o Warren Buffett estigueren interessats en ser els primers de la llista, no haurien fet tantes donacions. Els tres han vist la crisi econòmica mundial des de la llunyania. Mentre mig món s'ha ensorrat, les seves fortunes han augmentat entre un 50 i un 30% als darrers 12 mesos. El primer espanyol dels 13 que hi ha a la llista és el propietari de Zara i Inditex, Amancio Ortega, que puja un lloc del desè al nove. En canvi, el mallorquí i fundador de Sol Melià, Gabriel Escarré, surt de la llista després de ser-hi present fins al 2008. Un equip professional con motivación y lealtad y sobre todo